Pressupostos participatius 2021. Què faries amb 300.000 euros? Fes propostes per millorar l'espai públic i els equipaments municipals. Fem una ciutat verda. Propostes per millorar el medi ambient i el verd urbà. Fem una ciutat viva. Propostes per promoure la cultura, l'esport i una ciutat activa. Fem una ciutat inclusiva. Propostes per una ciutat sense barreres, inclusiva i accessible. Del 19 d'abril al 19 de maig, recollida de propostes. Del 18 d'octubre al 15 de novembre, informació i votació de les propostes finalistes. Més informació i suport a participa.vilanova.cat.